la Leeuwarden Trophy 199 començarà en Pedreguer per a passar a Beniarbeig, Sanet, Benimeli, Ràfol i Sagra, una brutal pujada a la Vall d'Ebo, Alcalá de la Joada, Benialla, Tollos, Benimassot, Balones, Gorga, Millena, Benillup i Planes, que serà on finalment acamparem a 10 quilòmetres de Muro del Coll. I així tenim la plegada dels últims participants en la primera Leeuwarden Trophy. Ahir veiem entrar en l'Aprilia del Javier i ja preparats per a passar a la zona de pesatges i verificacions per a veure si és reglamentari. El vehicle, últims retocs dels participants, tenim així el logo oficial obligatori per a la demostració. Sí, cascos el del net. Ok, no? Ángel Nieto. El net. I heu guardat guants d'aixòs? Però estan a pell o què? Ei, mira bo. Guardat el carrer de la moto i s'ha tot? Jo al carrer del cotxe no val? La ITV. ITV, ni res. Dia abans de l'eixida es va triar tot l'equipatge necessari i es va carregar dalt del cotxe d'assistència, el Land Rover oficial, i abans de l'eixida pararíem a l'estació de servici per a revisar pressions de pneumàtics i comprovar el combustible. ¿Estamos preparados? Normal. Las condiciones climatológicas son favorables. Veremos la presión. Normal. Allí no habrá menos presión, ¿eh? La carburación se habrá de ajustar. Veremos próximamente. Vamos, pugen per a Sagra. El transcurso de... ¡No más fotos! També es va pegar una ullada a la ruta, al mapa, i es va comprovar quin era l'itinerari d'aquest dia. Efectuem les dues primeres parades. Primer parem en Sagra, on descansem un ratet. M'hem plegat quasi sense sustos. És un xicotet problema amb el respiradero del dipòsit del mobilet, que estava un poc ataponat i provocava problemes en la marxa. Després vam parar a la pujada a la Vall d'Ebo, a meitat camí, on es va poder observar tot el magnífic paisatge que es podia veure. Quilòmetres ja als esquenes dels participants i la Vall d'Ebo, que és la primera etapa dura que podria de pujar, i està sofrint de moment molts pocs problemes. Temperatura òptima en tot el moment i la marxa segueix en total fluidesa per a la Vall d'Ebo. Bebita del día.
un buon duro. Este para trobe que jo ja em poso la jaqueta. A la poses no, jo és bàsic que volia posar. Jo aniré més tranquil quan lleve la quilla, 60 i pico, madre mía. Ja ho sé, que tinc un mateix. És que sents. Monday morning hesitate, can't get out of bed. I'd rather go back to the dreams I'm living in my head. I després de recórrer 45 quilòmetres fem una altra parada poc abans de la Vall d'Alcalà per a visitar una nevera natural que està a l'esquerra de la carretera. I left a box of memories A uns 600 i pico metres d'altura i ja a altes hores de la vesprada començava a ser ja la temperatura a posar i ens trobava en falta alguna jaqueteta o algo que... I aplegàrem a Tollos després d'un camí molt sinuós i estret de doble sentit, Tot sabeu que queda una hora de sol. on van tindre algun problema que altre al veure's un cotxe cruzat al camí de la retafila de la Leguar i es van dur un bon susto. Molts quilòmetres han fet. Això és un dipòsit, Blai? Tenies un dipòsit, Tenies un dipòsit ple? Sí? Jo n'he fet 56. 56 quilòmetres dura el meu dipòsit. I reduïm a separar el cara on no l'agarrava. 56 no, menys. No, és que jo no n'agarrava. Perquè tu de la gasolinera no has fet el dipòsit, no? No, jo no. El portava de casa d'este matí Fil que he Tollos. fet un parell de viatges. Ah, però si No, no... 56. 60. Foto! Espereu ser que omplim el dipòsit. Ah, verga, no me'n recordava. Mallorca van empatats a 2. El Guillem. A Mallorca li fet un canyo a portet. I apleguen els primers repostatges de gasolina És l'amo. del viatge després de 56 quilòmetres. Un folio. Ah, mira. Fas un embut d'això. La primera poda de gasolina ja. Bueno, Tollos ja. Ah, pues la torrota resistim més que el Vespino. M'agrada justet. I passem per numerosos pobles i anem fent-nos la foto obligatòria. La tornada més llarga que l'anada, tot bo. Finalment apleguem a les afores de Planes, a uns quilòmetres de Muro del Coll, on improvisem en un bancal al campament, el que serà on muntarem la tenda i quedarem durant tota una nit. Tindrà un huevo per niña de mango escopeta i podeu volar. És això. Mos punxa les rodes a tots. Sí, no, el que no estarem és que no mos haurem adormit. Madre. Quita la llum, enfoceu el Joan. La llum. Podes que estem ahí parlant. Allò d'allà serà Cosentaina, no? Perquè hi ha molta llum. I dormim tots. Veu el generador ese i el foco. Per exemple. Night Vision. Que si l'han d'espillar, se l'han d'arrencar per espillar. Home, No, que vull dir, te'l portem igual. Enxufem el generador. no fa falta això per muntar la tenda ja. Però el generador està ahí per algo, no? Allà, jo l'aguanto. Poseu-lo damunt del cotxe. T'enduràs una decepció, Vic. Perquè no l'has enxufat. Mira la motosserra. D'una manera implacable, tots els participants van posar totes les coses al seu puesto i es van posar mans a l'obra. No ho endevines, me caguen Déu, lo fàcil que és.
Per 10 a la 6, no, per 10 a la 3, són els metros que recorrem. Ah? León. Dime. Això de Leeuwarden té alguna cosa amb León i Warning? No, jo... Què diu? És una empresa de productes químics entra a Google i posa Leeuwarden i voilà. Jo que sigo. Inspiració divina. És qui mos patrocina, però el Leeuwarden 199 és conjunt o és sol el Leeuwarden? Sol és Leeuwarden i 199 a part. Collo, estàs clavant a la punta. Va. Ahí quants en caben? Ahí quants en caben? Com vaig a cavallar, en un principi no. Obre i on estan els sillons. Cada participant és assignat a un grup i comença el muntatge de tendes. Sí, però tu no el peu de plàstic, el tens tu, este li claves. Pots clavar-li este també. Sí, és que en són dos. I este sí que té pel forat, sembla que ho he dit, Mira-lo. I una vegada acabat el treball aplega l'hora de sopar i a discutir uns quants temes sobre com ha anat el dia. La verga de periodisme. Però no del de periodisme. De qüestions no deixava parlar. Vol abandonar els horaris. La verga, els horaris. No, aguantem bé. Més tard es va optar per una visita al poble de Planes, on per sorpresa ens vam trobar que eren festes locals. Tot el poble es trobava fora al carrer celebrant la festa del Santíssim Crist de Planes, festa que celebra la primera setmana del mes d'octubre. I més tard també es va visitar la capelleta del Santíssim Crist de Planes, que es trobava dalt de tot d'una muntanyita. Sí, mort per un comand, després n'hi ha una línia de mà. Jo veig gent que ve cara així. Un mareger. I si m'apau. Així si m'apau. Ho estan mirant tots, i no és flaixaix que l'hòstia. Muy bien. Això és de l'Emmovedor. Incoming, la carpeta incoming. Ven, acércate. Ven y abrázame. Vuelve a sonreír, a recordar el país, a ser mi angustia. Déjame pasar una tarde más. Dime dónde has ido, dónde estés. Ja, verga, ja. Con más sentimiento! Yeah, això, els misteris és tota l'apocalipsi a saber on neixen. Jo vaig sentir les campanes. La setmana que deixem i el fill que deixem. Ahí está. Suenan campanas y no saben dónde. Suenan campanas, no saben dónde en plan. Y dices, ¿cómo que no si están en planes? ¿Cómo no se van? Pues no en planes, venga, planes.
I a la capelleta, que es va plegar després d'un llarg camí, i van aplicar les costums de pedreguer amb Sant Blai. Insistimos! Ara ja el pecat ja està fet. Pareu de tocar-ho. Quantes el gent no pensava que és poc, això? Tu ho hauries fet fa 60 anys, Ara, no? i el León. Ah, mira, el poble veure les llums dels bomberos que estaven allí.